Són les 2 d'avui, dilluns 10 de novembre de 2014. Titulars. El vicealcalde de València, Alfonso Grau, no dimitís del seu càrrec després de la seva imputació i qüestiona la línia roja del president Fabra per deixar-lo fora de les llistes per al 2015. Ignacio Blanco replega el càrrec de portaveu d'Esquerra Unida a les Corts i que fins ara ocupava Marga Sanz. La sessió es produïx després de que Blanco hagi guanyat les primàries del partit. Es col·loca la primera pedra del Centre de Salut Benimaclet II després de 7 anys de demores amb l'execució de les obres. En esports, el València no aconsegueix puntuar davant d'un ben preparat Atlètic de Bilbao i el Llevant mostra signes de recuperació al Sánchez-Pizjuán després d'empatar a 1 amb el Sevilla. I quan a l'oratge, jornada assolellada amb temperatures més fresques que les de la passada setmana i previsió de pluges a tot el territori valencià de cara a demà dimarts. Comencem aquest butlletí informatiu parlant d'una notícia d'última hora. L'expresident de les Corts Valencianes, Juan Cotino, del grup parlamentari popular, acaba de ser imputat per la trama de corrupció Gürtel, concretament per presumpta prevaricació i suborn en la contractació de serveis de la empresa pública Radiotelevisió Valenciana durant la visita del papa l'any 2006. Repetim, l'expresident de les Corts Valencianes, Juan Cotino, del grup parlamentari popular, acaba de ser imputat pel jutge per la trama de corrupció Gürtel. A mesura que coneguem noves informacions, les contarem en aquest espai informatiu. Ara, de moment, marxem cap a València. La instrucció de l'Audiència de Palma sobre el cas Nos es cobra un nou imputat. Es tracta d'Alfonso Grau, el vicealcalde de València, que està sent investigat pel jutge José Castro per la contractació irregular de la empresa Valencia Summit, mentre ocupava el càrrec de president de la Fundación de Turismo de Valencia. La audiencia ha trasladado al juez Castro pidiendo que revise y que me impute. En este momento, si nos atuviéramos jurídicamente y estrictamente al papel, yo no estoy imputado. Este matí, Grau ha convocat una roda de premsa en la que ha assegurat que és víctima d'una persecució política i que no deixarà els seus càrrecs públics. El número 2 de Rita Barberà s'ha mostrat molt desafecte amb els periodistes de la sala, als qui s'ha dirigit amb un to malsonant a l'hora de respondre les seues preguntes. Estoy imputado porque me saco de defensa, porque me da la gana. ¿Es suficiente respuesta? Pues la tengo que clarificar. Barberà també ha comparegut davant dels mitjans de comunicació. La batllessa de València ha defensat la honorabilitat del seu company de govern, així com criticat durament l'Audiència de Palma, per deixar entreveure que si ho hagués cregut convenient, també l'haurien imputada. Joan Calabuig, secretari general del PSPB de València i promotor de l'acusació, ha demanat la dimissió de Grau de tots els seus càrrecs públics. Relleu de la portaveu d'Esquerra Unida a les Corts. La coordinadora general del grup parlamentari, Marga Sanz, ha anunciat la cessió del seu càrrec a Ignacio Blanco, el líder de la formació que ha eixit vencedor en el procés de primàries celebrades este cap de setmana. Que es un relevo que yo soy plenamente consciente, tengo asumido y además lo hago realmente con cariño, pero sobre todo con voluntad política de que nuestro candidato a la presidencia de la Generalitat tenga la mayor proyección institucional y política posible. Marga Sanz, que serà la número 2 de la candidatura de Blanco a la presidència de la Generalitat en 2015, ha insistit en que com a coordinadora d'Esquerra Unida recolzarà el treball del seu successor i considera lògic que siga ell qui tinga la màxima representació institucional. Des d'aquest moment, afirma Sanz, s'obre una nova etapa dins del partit, que és la de presentar els 3 candidats per a les 3 províncies, que seran Ignacio Blanco per València, Esther López per Alacant i Jesús Monleón per la circumscripció de Castelló. També és hora, diu, de donar a conèixer la composició de les llistes i recórrer les comarques valencianes per contactar amb tots els col·lectius socials i redactar el programa electoral. El barri de Benimaclet està més a prop de disposar del seu segon centre de salut. Avui s'han iniciat les obres del nou edifici sanitari, un complex que complementarà el que ja existeix després de 7 anys de demores en la seva construcció. Tendrá áreas de medicina general, de pediatría, de extracciones, maternal, rehabilitación y servicios administrativos, atendidos por un cuadro profesional realmente.
El centre també prestarà servici d'urgències fora de l'horari habitual i no sols atendrà als veïns de Benimaclet, sinó que també ho farà amb els d'Alboraia, Ports a Platja i Tavernes Blanques. Que la mayor inversión que hacemos diariamente es la que destinamos a las personas. Y en el tema de sanidad, todos los días invertimos 15 millones de euros de nuestros presupuestos. Per no retardar encara més l'obertura d'este centre de salut, el president Fabra ha demanat a la constructora que accelere les obres per tal de tenir-les enllestides en un any. Seguim amb esports. L'Atlètic de Bilbao es va convertir ahir en el primer equip que puntue esta temporada al Mestalla, després d'un encontre en el que va ser capaç de lligar de mans i peus al València i d'impedir que portés la iniciativa. Els de Nuno no van saber perforar la porteria dels bascos i el partit prompte va afluixar davant un rival molt ben preparat que fins i tot va disposar d'una darrera ocasió per marcar a només 3 minuts del final. Resultat final, València 0, Atlètic de Bilbao 1. I el que sí que va sumar punts a la classificació va ser el Llevant, que va jugar al Sánchez-Pizjuán i on els granotes van mostrar signes de recuperació. En el partit, el Sevilla va deixar molts espais en buit al mig del camp en el moment d'atacar, mentre que el Llevant va saber reaccionar per tal de marcar el gol de l'empat en el minut 80. Ho feia Víctor Casadesus després d'un error comès pel porter lus. Resultat final, Sevilla 1, Llevant 1. I ara, l'oratge. Quan a l'oratge avui hem despertat amb temperatures més fresques que les d'ahir, aproximadament d'uns 3 graus menys. La jornada es presenta estable, assolellada amb alguns intervals nuvolosos a les comarques de l'interior de Castelló i de València. En definitiva, dia amb un ambient càlid per al mes de novembre. Les màximes previstes per a la capital del Túria se situaran avui vora els 20 graus, 18 tindran a Castelló i 19 a Alacant. Per a demà dimarts, canvis notables. Al llarg de la matinada entrarà a la península Ibèrica un front d'inestabilitat que durant les primeres hores del dia portarà algunes precipitacions, sobretot a l'interior. Per la vesprada, els cels s'obriran. Bufaran vents moderats procedents del sud-oest que puntualment es convertiran en forts en algunes zones d'Alacant. Temperatures màximes més suaus que les d'avui dilluns, tot i que les mínimes ascendiran una mica. I abans d'acabar este informatiu, els recordem la notícia d'última hora que els hem explicat en es començar. L'expresident de les Corts Valencianes, Juan Cotino, del grup parlamentari popular, acaba de ser imputat per la trama de corrupció Gürtel, concretament per presumpta prevaricació i suborn en la contractació de serveis de l'empresa pública Radiotelevisió Valenciana durant la visita del Papa l'any 2006. Disposem ja de les primeres declaracions de dos dels diputats de les Corts Valencianes. Endavant. Es una imputación anunciada. Estamos ante un paso más en lo que ha sido el saqueo generalizado que ha realizado el Partido Popular en la Comunidad Valenciana. Desgraciadamente, todo esto lo único que viene es a desmoralizar más a la sociedad. La imputació de Juan Cotino és un fet gravíssim i indica fins a on havia arribat la contaminació de les institucions públiques, del govern de Francisco Camps i del Partido Popular. Per això, des de Compromís, reclamem una actuació ràpida i urgent per a restablir la democràcia i la decència en la vida pública. Acabem de sentir a Ximo Puig, secretari general del Partit Socialista del País Valencià, i a Enric Morera, del grup Compromís, les primeres declaracions de diputats en les Corts Valencianes després de saber-se esta notícia d'última hora de l'expresident de les Corts Valencianes, Juan Cotino, imputat per la trama de corrupció Gürtel. Nosaltres acabem ací. Poden mantenir-se informats a través dels nostres butlletins horaris i a la nostra pàgina web. Han estat a la producció del programa Jordi Montanyana, Ivan Moreno i Ainhoa Alberola. Moltes gràcies per seguir connectats als servicis informatius de BBC Llevant. Salutacions de Víctor Rodríguez. Que tinguen molt bona vesprada. Estamos fuera.